Què us diré? Primer, gràcies. Gràcies, sobretot, a la comunitat de pràctica. És fantàstic. Nosaltres ens honorem molt de col·laborar amb vosaltres i gent com a vosaltres en propiciar aquell com que és important. Una és una evidència claríssima, i no diguem més que evidències molt clares i, per tant, repetides i sabudes, no? I és que una bona part, la part més important del coneixement d'una organització, està en els membres, en els especialistes d'aquella organització. I quan són capaços de reunir-se i de compartir allò que saben, el creixement és exponencial, com és en aquest cas. Segona evidència, d'alguna manera ha fet referència a la Marta. Aquest tipus de, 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 de mecànica de feina, de modalitat de compartir coneixement, comporten un subproducte fantàstic que de vegades és tan important o més que el producte principal. Una és establir xarxa. Xarxa personal, que és xarxa a més a més, emocional, que és la bona. Eh? Eh? Ens lliga amb els nostres companys, som capaços d'entendre les dificultats, sobretot quan són transversals que tenen els altres, de posar-nos en el seu lloc, i allò és una riquesa per les persones en si mateixes. Normalment se surt molt reforçat des d'un punt de vista d'aquest tipus de feina. I això és bo, perquè totes les organitzacions, però sobretot les nostres, són persones. I nosaltres som persones. Per tant, Trobar-nos bé a la feina és importantíssim. Jo deia fa uns dies, en una ocasió d'una reunió d'aquestes informals que fan el CEFE, entre els quatre gats que hi són, perquè són 45 persones, una anèdota que és real. Jo baixava per l'escala i darrere de mi baixaven dues funcionàries de la casa, dues persones de la casa. I l'una la, la deia a l'altra, més o menys, les paraules no són exactes perquè me'n recordo, però, diu, quina sort que tinc i quina satisfeta que estic de que tinguem tan bona relació entre nosaltres i l'altre dia diu, és que durant el dia passo més hores amb tu que amb el meu marit és cert per tant, el trobar ocasions més enllà del bon producte que és aquest, el trobar ocasions de reforçar-nos i de crear un ambient d'emocionalitat positiva és fabulós per a les persones i és fabulós per a les organitzacions perquè sense la nostra escalfor sense un punt d'aquest com dieu, d'implicació amb allò que fem les és més pobres i nosaltres som més pobres. Per tant, a Marta, en Anna, Yolanda, totes i tots, gràcies. Gràcies també a Jesús Martínez i a la gent del CFE que ho fa possible. Sempre els directors estem per apuntar-nos les medalles i per empeitar i per ajudar. Però, escolta, la feina principal no és del que aplaudeix, la feina principal és del que ho fa. Eh? I, per tant, jo no em puc apuntar cap medalla que no sigui d'ells. Per tant, saben que ho tenen. Eh? La meva valoració, molt positiva, i que ho faig públicament perquè cal fer-ho i és de justícia. Tercera qüestió. Nosaltres formem part de l'organització. Nosaltres interrelacionem amb les persones, amb moltes persones, totes de la casa. Però que en aquest cas, sent els nostres companys i les nostres companyes, són també els nostres ciutadans, els nostres clients, les nostres clients, si vulgueu dir Cada any passen pels nostres serveis de formació, sense contra la biblioteca, l'any passat en concret, prop de 20.000 persones. Totes elles, en general, no sempre, però en general, en un percentatge molt elevat, funcionaris de la casa o d'altres administracions públiques. I per fer un, no, un producte, que és, que és formació, i per tant, d'ajudar d'alguna manera, des de la nostra modestia, a que les coses funcionin bé. Des d'aquesta perspectiva, un treball com aquest, ho agafem com un compromís, igual que ha fet en caràcter general aquest, el secretari aquest matí per tot el departament, nosaltres ho agafem com un compromís del CEFE i pel CEFE. Sabent-hi, Marta, vosaltres ho sabeu, que treballem amb limitacions, que de vegades ens ha anat una persona i, escolta, que no n'hi ha forma de que ens la, ens la reposin i, i que hem de passar sis mesos, ara posem per cas, la biblioteca jo tinc al 50%. Per tant, tinc una carta de serveis que compleixo només al 70%, perquè la meitat són capaços de fer eh, una, una vegada i mitja. Però eh, aquestes condicions exteriors que d'alguna manera no dominen no han de servir-nos com a excusa per cercar sempre una qualitat en l'atenció que de vegades no podrà ser en el contingut essencial d'allò que ens demanen perquè no està a les nostres mans quan una persona, per no posar, en l'àmbit de la justícia posem. I jo, escolta, jo voldria una justícia ràpida perquè tinc dret. No ràpida, sinó justícia amb una temporalitat acceptable. Escolta, no li podem donar. Què vol que li digui? No li podem donar. Però sí que li podem donar en les formes una magnífica atenció en base a quelcom que dignifica el públic. Nosaltres no cerquem un preu, com deia l'Albert Serra aquest matí. Nosaltres som els agents de la sobirania popular i, per tant, del del, codi del nucli d'un de la democràcia, que és que tot el dret, en últim terme, i és en el ciutadà, ciutadà que, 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 ens paga a tots i, i que és el, el titular del dret, sense el perjudici -sí del dret que nosaltres tenim també com a ciutadans i com a funcionaris. Per tant, escolta, integrar tot això, sabeu que això és casa vostra, és la casa vostra, eh? no és del Departament de Justícia, és del sufer contribuent català que la paga, i també vostra, no només com a funcionaris i funcionàries, sinó també com a ciutadans i ciutadans, dintre de les nostres minvades possibilitats, estem al vostre servei, i si ens ajuden moltíssim en el nostre ànim eh, els vostres aplaudiments i les vostres valoracions positives, que són moltes, i jo ho puc dir amb orgull perquè són ells qui s'ho guanyen i no pas jo, també ens ajuden les queixes i les crítiques. Per tant, eh, amb aquest treball, que us felicito, ajudeu també a que el centre d'estudis de segur sigui una mica millor. A dinar i moltes gràcies.